Hola, nens i nenes, com esteu? Avui us porto uns jocs molt divertits. Sabeu per què? Mireu què necessitarem. Mitjons! I què farem amb els mitjons? Doncs jugarem a buscar les parelles, a buscar els dos que siguin iguals. Mireu, busquem els que són iguals i els hi posem una pinça. D'acord? I anem buscant les parelles de mitjons. I els hi posem la pinça. Ho trobeu molt fàcil, això? Doncs ho podem complicar una mica. I és que els nens i les nenes que els hi surti molt bé ho poden provar de fer amb els ulls tancats. Ja tinc tots els mitjons aparellats. Ara es tracta d'ordenar-los dels més curts fins als més llargs. A veure si en sabeu. La següent activitat que farem és una seriació. I com la farem? Un mitjó el deixarem estirat i l'altre en farem una bola. Estirat, boleta. Estirat, boleta. Estirat, boleta. Molt bé! L'últim joc que us proposo avui és de comptar. Mireu, tinc uns quants mitjons i jo he agafat unes pedretes, però podeu fer servir cigrons, podeu fer servir macarrons, botons, el que tingueu a casa, d'acord? I jo faré del 0 al 5, però si ho voleu fer més difícil, podeu fer fins al 10, fins al número que vulgueu. Mireu, en aquest mitjonet li posaré una pedra. Aquí n'hi posaré dues. Aquí li posaré 3. Una, dues, 3 i 4 per aquest. I una, dues, 3, 4 i 5 per aquest. I ara aquest no li posaré res perquè serà el 0. Barregim, barregim, barregem i tocant has de saber quina quantitat hi ha dins, sense treure-ho, sense mirar. 1, 2, 3, 4, 5... Aquest jo crec que és el 5. Després ho comprovarem. Aquest... Jo diria que aquí n'hi ha 3. A veure si ara endevino on és que no n'hi ha cap. Aquest... Espero que us hagin agradat els meus jocs. Si ho voleu fer més divertit, agafeu mitjons del germà, del pare o la mare. D'acord? Espero veure-us molt aviat. Un petonet. Adéu!